algunes històries dels països catalans, episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros. El primer cop que el dictador Francisco Franco va ser testimoni d'una protesta popular de gran abast, després que el feixisme guanyés la Guerra Civil a l'estat espanyol, va ser l'any 1951 a Barcelona. És cert que els catalans van patir les conseqüències de ser derrotats en una guerra, de la mateixa manera que les van patir molts altres ciutadans de territoris d'arreu de l'estat, defensors també de la República. Però és igual de cert que a Catalunya l'opressió de les dècades posteriors fou especialment cruenta, per ser aquest un territori amb una singularitat nacional pròpia que el convertia en la diana preferent de les ires del règim. Aquell any de 1951, els catalans, si més no, a la majoria d'ells, se'ls menjava la misèria. Hi havia gana i moltes famílies patien per sobreviure amb uns salaris irrisoris. A Barcelona, la immensa majoria de persones es desplaçava en transport públic i el tramvia era el mitjà més habitual. Va ser al començament d'aquell any que es va anunciar una pujada del preu del bitllet dels 50 als 70 cèntims de pesseta. Això era un 40% d'increment, una autèntica barbaritat si tenim en compte que l'Estat va decidir aplicar aquesta pujada a Barcelona, però no pas a Madrid, on es va mantenir el preu antic. De fet, va ser quan es va saber això últim, aquesta nova mesura discriminatòria, que es van encendre els ànims dels barcelonins. Això els va emprenyar encara més que la pròpia pujada de preu del bitllet. La qüestió és que ningú no sap ni ha sabut mai qui va ser que, de cop i volta, al mes de febrer va fer aparèixer per tot Barcelona centenars de fulls cridant a no fer servir el tramvia. La idea va córrer com la pólvora i el dia 24 del mateix mes la gent va acabar sortint als carrers tot produint-se un fet del tot inaudit: el trencament massiu dels vidres dels tramvies. Diuen les cròniques que en aquella sola nit es van arribar a trencar més de 3.000 vidres en diferents barris de la ciutat. No hi va quedar pràcticament cap tramvia amb els vidres intactes. L'endemà, la ciutadania va continuar amb les protestes. Ara, alguns tramvies eren bolcats i a molts altres els van calar foc. Immediatament es van sumar els estudiants a les protestes, imprimint més pasquins, promovent el boicot als tramvies i cridant a la lluita als carrers. La policia franquista es va veure del tot desbordada. A Barcelona, durant aquells dies, ningú no agafava el tramvia, ni per anar a la universitat, ni per anar a la feina, ni per absolutament res de res. I va ser el 4 de març que les autoritats van veure el cel obert. A l'estadi de les Corts, aquell diumenge, jugava el Barça contra el Santander i plovia a bots i barrals. Així, quan els aficionats van sortir de l'estadi, es van trobar una immensa filera de tramvies posats allà per ordre de l'autoritat franquista. Però, encara que sembli increïble, ni un sol aficionat del Barça no va pujar a cap d'aquells tramvies. Tothom hi va tornar cap a casa seva caminant, i això sí, ben xops. Les Corts eren un oceà de paraigües. El govern franquista va quedar amb un pam de nas i només 48 hores després i en una reunió d'urgència, el governador civil de la ciutat, Eduardo Baeza, va anunciar la rebaixa del bitllet al preu anterior. Però, ai las, Barcelona ja havia perdut la por. Tant fou així que el 12 de març la capital catalana va anar a la primera vaga contra el règim de la dictadura, una vaga per demanar la llibertat dels detinguts les setmanes anteriors i per demanar també la rebaixa dels preus d'altres productes de primera necessitat. A més, ningú no podia oblidar la mort d'una criatureta de 5 anys a mans de la policia franquista durant les protestes dels dies anteriors. La repressió va augmentar i hi van haver molts més detinguts i represaliats. Fins i tot algunes persones van ser condemnades a mort. I l'exèrcit va patrullar durant alguns dies pels carrers. I mentre l'avantguàrdia espanyola aquells dies carregava contra els que anomenava los sediciosos de Barcelona, la premsa belga tractava literalment aquella protesta popular com el senyal de vida d'un ofegat que ja es donava per mort, tot referint-se, amb aquest símil, a una societat sotmesa al terror de la dictadura.
Sigui com sigui, a Barcelona, aquell 1951, es va demostrar, un cop més, que quan els catalans van a una lluitant units per una causa justa, poden fer tremolar fins i tot un règim tan terrorífic com el règim franquista. Benvolguda audiència, ens retrobem ben aviat aquí amb una nova història dels Països Catalans. Recordeu que ens podeu seguir al Twitter del programa @historiasppsc. Que acabeu de passar un molt bon dia. Algunes històries dels Països Catalans. Episodis, fets, curiositats i personatges de la nostra història amb Jaume Pros.